Sergi! Vale. Vinga, els de darrere. Els crosses deu pujant. I els altres de darrere. Vinga, portacrosses. Passa una miqueta de nit, que arriba el portacrosses. Molt callat. Molt. Vinga, primeres mans. Ja tenim la posició, portacrosses. No es movem aquí. I a fons, Som-hi, terços. Valent, Carles. Vinga, la resta del folre. Escaletes dalt. Cadascú s'aguanta per ell, Ningú se repetja ningú. Vinga, Dídac. Som-hi, crosses. Espera, Manel. Vinga, anem buscant la posició, ja folre, sisplau. Vinga, doni. Escaletes, vinga, Vane. Amunt. Maco, folre. Vinga, peu aquí aguantant, Vinga, peu. Encallant. Jordi, Sergi, doni, bé? Bé. Vinga, amunt. Forma, nois! Hem callat, que està maca i pugen dolços, sisplau, callem! Cadascú per la feina que s'ha de fer! No s'ha de fer més força, galta! Entren dolços! Bé, Toni, Algú? Forma, Bé! Fort! Fort! És la cosa, això, No ho endonen, Vinga, vai, ben filats. Vinga, va la llet aquí. Està aquí llet a dalt, No la perdem aquí. Bé, surten dosos. Bé, Toni, Sergi, Gas, guardem gas, gas. Fort. Vinga, surt aquí, ben filats. Forro perfecte, Sou la clau aquí. Perfecte aquest forro, Perfecte aquest forro. Sí, senyor, Bé. No perdem posició. Anem apretant. Demà l'actuació al Pla de la Seu a Tarragona. És a 7:15. I els autocars surten a les 5, d'aquí que el Figuerot. Primer de tot, felicitats. Han anat per feina, tots podem mirar l'hora que és. Han fet ho just i ho necessari per fer 3 o 4 de 9, sortirem, Torre de 9, Forn i Manilles, Castell de 9, Pilar de 7. Jo crec que ha sigut un assaig potentíssim, potentíssim. Hem anat per feina, els divendres tenim d'anar amb aquest tarannà. Dilluns i dimecres, castells nets, ensejar el tronc al màxim possible. Divendres, si som aquest gruix de gent, ens podem permetre arribar a Sant Fèlix amb el 3 i el 4 de 10. Jo crec que sí.
El primer per passos, anem per passos. Torre de nou al Pla de la Seu, com si sigués la primera. Concentració, molta concentració. Peu, forro, sou la clau. Tingueu-ho clar, aquest folre és la clau. I mantenim concentrat aquest forro, sense passar-se de banda a banda. Les manilles treballen a la perfecció. I la torre la tenim bé, ja ho hem demostrat. Si fem aquesta primera, serà un seguici de torres de nou. A cada plaça que podem, torre de nou amb forro i manilles. Això ens anirà molt bé de cara a treballar el 3 i el 4 de 10. Fer rotació de gent. Això és la clau, nois, Pensem-hi, Vinga, sou els millors!